Sant Jordi, que t'he interpretat el Ball de Ballestes. Gràcies, es va a Sant Jordi de Barcelona. I això s'acaba, amics, aquesta 12a trobada d'esbarts infantils i juvenils amb motiu de Santa Eulàlia. Ara és l'esbar Sant Martí de Barcelona, que ens estendrà amb els seus dimonis i el seu fragment de l'Opatum de Berga. Ya se cae.